Hola, sóc en Quim Morales i la televisió és cultura. Sí, sí que ho és, i tant que ho és. Sí, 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 sí. Jo crec que la televisió és cultura i la televisió és incultura. Sí. No. La televisió és coneixement, la televisió és ignorància, la televisió és el bé, la televisió és el mal. Sí, un montón de paraules. La televisió és True Detective, la televisió és Sálvame. Per tant, la televisió ho és tot. España es una gran nación y los españoles muy españoles y mucho españoles. Està molt bé concretar que els espanyols són muy españoles y mucho españoles. El votaré. Sí, sí, segur, sens dubte. Aquesta frase no entraria a la selectivitat perquè als nens els hi explotaria el cap. Però veig que és una cosa inevitable quan ets política acabar fent la cantarella del polític que no acaba mai les frases perquè així ho allarga tot. I no diu res. Eso es España, es un gran país y tiene españoles. Sí, perquè si tingués australians seria Austràlia, si no té un pèl de tonto. Ho sembla, però no ho és gens. At return to Formula One and then you will be able to run racing with light. Ah, sorry? Return to Formula One and you will enjoy to racing in light. Yes? Bé. Return to race, to run, the race de Formula One. M'encanta en Rosés quan diu, bé, ja no ens hem entès, però ha dit que sí, que sí que alguna cosa, però que sí. Ho ha dit claríssim, sí. Aquest nivell d'anglès crec que és proficiency 2, que no entenen ni les persones que entenen anglès. Anglaterra, no oblideu que està plena d'anglesos. Molt anglesos, a més, són, però molt. ¿Qué puñetas me va a decir usted a mí de lucha contra el separatismo? Un poco de respeto, no juro. Potser ha lluitat contra el separatisme, però no contra el separatisme de les seves dents. Una mica més i fa rècord del món de llançament de dentadura, És possible que hi hagi un punt de justícia poètica o de karma, no de karma maricarma, del karma diví, que fa que li surti l'ànima disparada per la boca en forma de dentadura. Me dijeron que iba a morir. Pero con fe pedí a Dios vivir. Estic suant i plorant alhora, i em sembla que m'he fet una mica de pipi. Ho estava pensant, dic, vols dir que no són dels Morancos? Crec que són uns mestres del màrqueting catòlic, que estan convertint a molta gent que abandona el món per tancar-se en un convent i no haver de veure mai més els seus videoclips. Gracias, gracias por la vida. Es muy fácil. Ara. I no oblideu, a Espanya hi ha molts espanyols i al Japó hi ha molts japonesos. I no em feu res de cas de tot el que acabo de dir. Total, sóc un tio que diu tonteries per la ràdio.